què farem a la ciutat, a on ho farem i per què ho farem. Seran unes preguntes que dijous 27 a l'Espai Comunitari del Passeig de la Generalitat tot l'equip de govern i jo mateixa us explicarem a tota la ciutadania. Ens agradaria que ens hi acompanyessis per saber quin projecte durem a terme durant aquests 4 anys a la nostra ciutat. Us hi espero.